no sé què ha passat, s'ha anat a la pantalla. La filla de la gran puta aquesta. On se n'ha anat, Sis? Quin ordinador tens? Jo, uns 133 megahercios. Amb un Windows 95, encara porto. Ei, 193 megahercios i eren molts hercios a aquella època, Ah, però és dels bons. I un dineral, l'ordinador que em vaig comprar aquest de 133, que era ja, això és un tro, 260.000 pessetes, no les pessetes d'ara. Ja, les d'abans. Això em fa molta gràcia, perquè diem, això són 3.000 euros, 500.000 pessetes d'abans. 500.000 pessetes d'abans eren 500.000 pessetes amb el seu context, que era a l'any 98. Les 500.000 pessetes d'ara són les mateixes que les d'abans. És com dir 5.000 sestercis d'abans. Clar. No ens vols que siguin els sestercis, imbècil, no? Quant t'ha costat això? 50 denaris. Saps? Què és un denari? Tens canvi de maravedisses per jugar a les màquines? D'ara o d'abans? Collons, maravedisses! Maravedisses, collons d'abans. Del 1.600 o del 1.700, no sé de quan devia ser això, més a saber. Quan la màquina et torna la moneda, has de fregar la moneda amb la màquina. Has de fregar la moneda o xupar-la? Xupar la moneda o la màquina? La moneda. O sigui, et cau la moneda, clinc, cau baix, fer així i tornar-la a posar. Que ara directament ja... Sí, m'estàs dient, o sigui, hem de portar mascarilles, guants, hem de portar un condó ficat pel cap fins als peus lligat amb cinta precinto. No estaria malament. Però la cara fora per poder xupar la moneda per la màquina de tabac del bar que està patat.